Carla Riera, bon dia. T'has incorporat a la taula. Ara et preguntaré també per aquest observatori sobre l'amnistia que vau proposar, però d'entrada et deixo recollir també aquest Otegi plega, Urkullu o l'aparten. Miri, que Otegi plegui, a mi personalment em sap molt greu, des d'un punt de vista polític més personal, perquè per mi, sens dubte, és un referent i és una persona i un polític pel que sento un gran respecte i un gran reconeixement, i crec que ha fet una tasca importantíssima al capdavant de l'Esquerra Versale. Per tant, des del punt de vista més personal, diguéssim, que em sap greu, i per tant, des d'aquí, enviar-li un missatge d'amistat, de suport i de solidaritat, i espero, vaja, segur que serà així, que continuï participant d'aquest lideratge col·lectiu de l'Esquerra Versale. Dit això, tot el respecte del món per la seva decisió, si és aquesta, i per les decisions que hagi de prendre, doncs, el seu espai polític, i desitjar-los el millor èxit del món, diguéssim, perquè el que espero i desitjo és que tots aquests canvis i aquestes renovacions, si s'han de donar, siguin perquè l'Esquerra Versale progressi, avanci i tingui encara més força de la que té actualment. Banyos, Oriol, Marc, Montserrat, si voleu afegir alguna cosa per tancar. Sí, no, a mi ara estava pensant que en són de murris els del PNB, perquè tenien el president Puigdemont amagadíssim, no l'ha anat ni a portar ni una panera de Nadal en tots aquests anys, i just per casualitats té 7 vots, i tots cap a Waterloo a bastir una aliança i no sé què. És a dir, tenen una lectura de la situació i dels aires de polítics tremenda. Sempre, o sigui, la basquitis que teníem, diguéssim, des de l'esquerra independentista, ha convertit una basquitis burgesa, perquè és que realment aquesta gent olora el poder d'una manera admirable. Deu ser Deusto, no? Què és això? No ho sé, però aquí primer posa en contacte Santos Cerdán, que és secretari d'Organització del PSOE, amb Jordi Turull, que és secretari general de Junts, és precisament gent del PNB. Vull dir que aquest escenari més o menys se l'oloraven. Crec que les fotografies que hi ha hagut almenys dues, la reunió del 15 de setembre a Waterloo, Casa de la República, Puigdemont-PNB, una reunió que hi ha també el 26 d'octubre, si no recordo malament, al Parlament Europeu, Puigdemont-PNB, lliga molt amb aquest nou esperit de coordinació que el PNB vol tenir amb Junts, també perquè segurament veuen que han descuidat un punt el flanc més nacionalista de la política basca, tenint en compte que Bildu està pujant. Una fotografia amb Puigdemont fa 6 anys et restava, ara et pots sumar, tenint en compte com serà la competència. I crec que és molt interessant el que deia... Això es diu fer els principis polítics, no? Això és dir supervivència, pràcticament. I és una mica el que deia el Marcelo Tamendi, que és tan important què passarà el dia de les eleccions com què passarà l'endemà per una política de pactes. Otegi tenia molt complicat ser l'endecari perquè rarament el Partit Socialista farà costat a un candidat de Bildu, guanyi o no guanyi les eleccions. I hem d'observar també què va passar després de les últimes municipals i forals al País Basc, que ràpidament, quan el PNB olora que ha perdut en números bona part de les províncies, bona part dels municipis, el que fa és estructurar un pacte conjunt amb el Partit Socialista que li permet mantenir el poder. Crec que això és bona part del que pot passar després de les eleccions basques, encara que empatin, encara que Bildu quedi una mica per sobre, el PNB continua sent favorit per mantenir la presidència del govern basc. De tota manera, que Otegi desaparegui de la primera línia d'EH Bildu, és, des del punt de vista de les estratègies de pactes a un mitjà termini, és més que interessant, perquè ens estava dient que hi haurà la mateixa pugna que hi ha també a Catalunya entre l'independentisme, diguem, d'Esquerra i el de Junts. Però en comptes de fer el viatge al PNB cap al que ha passat aquí amb Junts, ha fet EH Bildu el mateix viatge que diem que estava fent Esquerra Republicana. És a dir, oblidar aquella figura que des del punt de vista de la història està més relacionat amb l'època en què EH Bildu era, diguem, una corretja de transmissió d'ETA, i col·locar-se en un ambient en el qual, encara que no sigui possible des de la nostra perspectiva actual que el Partit Socialista pugui pactar amb ells, veiem què és el que passa quan digui que fonamentalment la seva estratègia ara és la de l'esquerra i no pas la de l'independentisme, perquè és possible amb un altre candidat. Amb Otegi era molt diferent. És a dir, que és a saber quines són les aliances i quines són les raons per les quals, pactades o no, o explicades o no, entre el Partit Socialista allà i EH Bildu, es pot donar aquesta eventual aliança posterior.
Jo, si em permeten, crec que hem de reconèixer que el PNV, per més que sigui un partit sobiranista basc, és un dels pilars del règim del 78. Absolutament. És un dels partits que fiancen l'Estat i que fiancen el règim. És un dit de compte, però això ho ha explicat molt bé el Marcel. I que va jugar un paper clau, no per ajudar el procés independentista a Catalunya, sinó tot el contrari. Per tant, hem de tenir clar qui és qui. I en aquest sentit, no ens hauria d'estranyar que el PNV, guanyant l'Esquerra Abertzale unes eleccions, prefereixi pactar amb el PSOE o amb el PP, per tal de seguir governant a Euskadi, en detriment de la força guanyadora que seria l'Esquerra Abertzale. Per tant, compta amb el PNV. Què és el que pot passar amb Esquerra Republicana? Jo només volia dir que de les relacions Junts-PNV, això ve motivat per les relacions Esquerra-Bildu. I encara que la prioritat basca són les eleccions, evidentment, al Parlament de Vitòria, hi ha unes europees al davant, que ja se sap que Esquerra i Bildu compartiran llista per sumar, perquè és un col·legi electoral únic, i probablement això facilitarà que novament Junts i PNV també vagin junts a les europees. No sé si en Puigdemont de cap de llista, que això seria l'interessant de saber des del punt de vista del PNV, clar. Banyos, tu que portes el cronòmetre, quanta estona fa que no parlem de llei d'amnistia? Què diuen les urnes? Massa temps, ja ho trobo a faltar. Doncs va, perquè això ens doneu amnistia, ens fem addictes i ara es la trieu. Aquí tens l'amnistia, el mono. Però ja està, allò de l'amnistia? No era cobrar per avançat, això? No ho tindríem ja a tocar? Paciència, paciència. De moment, la proposició de llei ha començat el seu tràmit al Congrés. La previsió és que s'aprovi en torn del 12 de desembre, per després anar al Senat, després anar al Congrés. Ahir el que vam veure és com el PSOE feia pinya en un acte a Madrid a favor d'aquesta mesura de gràcia. Des de Catalunya, mentrestant, la CUP ha proposat la creació d'un observatori sobre l'amnistia. Aquest era el moment. Els hi proposem, a vostès i a la resta de grups, que posem en marxa de forma immediata un grup de treball que formi o que treballi com a observatori, que treballi com a element fiscalitzador i que pugui fer aquestes tasques de seguiment de tot el que és la tramitació i l'aplicació de la llei d'amnistia. La qüestió del seguiment, la qüestió de l'avaluació de com s'aplica aquesta llei és un element rellevant que com a govern de la Generalitat obrirem portes i farem tota la feina que calgui. Ara vèiem, senyor Riera, que aquí era una interpel·lació, que la resposta de la consellera Vilagrà era una mica ambigua. Ja han parlat més amb ella? Això tira endavant? S'ha descartat? Miri, en primer lloc, l'amnistia és probable que s'aprovi, diguéssim, hem d'esperar que s'aprovi, no?, que tiri endavant, però després el principal repte és que s'apliqui. I sabem que tenim el règim, precisament, no?, i el sistema judicial, la dreta, l'extrema dreta, que farà tot el possible perquè això no prosperi i perquè no s'apliqui. Per tant, ens hem de dotar de tots els instruments possibles per tal de vetllar per la seva aplicació i que sigui integral, completa i que arribi a tothom, a totes les persones represaliades, segons Alerta Solidària, pràcticament 450. I un instrument seria aquest observatori. Hem de tenir tots els instruments. Per tant, nosaltres el que fem és, un, intentar dotar-nos de tots els instruments possibles i, dos, traslladar el poder, la centralitat en aquest tema al Parlament de Catalunya. Junts per Catalunya, en el seu acord amb el PSOE, diuen que la sobirania ha d'estar al Parlament. D'acord, doncs portem la sobirania al Parlament, que les polítiques que ens afecten no es facin a Madrid, sinó que es facin a casa, i per tant que el Parlament tingui un paper fonamental en el seguiment per l'aplicació de l'amnistia. Nosaltres ens posem a disposició de totes les persones represaliades i el que proposem també és que el Parlament aprovi aquest instrument de supervisió, de seguiment, aquest observatori, per tal que tots els grups parlamentaris del Parlament, però també totes les entitats del país antirepressives i que es dediquen, òbviament, a vetllar perquè l'amnistia s'apliqui, puguin treballar col·laborativament, cooperant al marc del Parlament, per tal de fer un seguiment des del primer dia fins al darrer dia, quan tinguem la garantia que s'ha aplicat a tothom. Per tant, quan parlem de societat civil que integraria aquest observatori, està parlant d'aquestes entitats? Dels grups parlamentaris, perquè és una instància parlamentària, i, a més, amb la participació de les entitats que tenen aquesta tasca antirepressiva i de vetllar per l'aplicació de l'amnistia. I, òbviament, aquest instrument s'hauria de coordinar o d'articular amb les altres instàncies antirepressives que es posin també sobre la taula i a disposició de les persones represaliades. Ho dic perquè en Xavier Antich, president d'Òmnium, el dissabte ja va anunciar que Òmnium també posaria
a disposició de les persones represaliades doncs, un instrument. Ho poso com un dels exemples, perquè el que haurem de fer és des de les institucions, en aquest cas des del Parlament, amb la nostra proposta, coordinar-nos amb totes les instàncies per tal de sumar en aquest sentit, perquè aquesta és la clau, que l'amnistia realment s'apliqui. I això ja hem parlat, més enllà d'aquest moment que ara escoltàvem, amb la consellera Vilagrà, per exemple? Bé, ara això s'ha de traduir en una votació al Parlament, en el proper ple, i vaja, esperem, com no pot ser d'una altra manera, que tinguem majoria parlamentària per aprovar-ho. Esperem que Junts, que Esquerra i que els Comuns, com a mínim, hi donguin suport, i en aquest sentit jo crec que hem de ser prudents, però optimistes en el sentit de que aquestes forces polítiques hi donin suport. Si no, seria molt difícil d'entendre, no? Molt difícil d'entendre que promovent una llei d'amnistia, defensant que el Parlament tingui un paper central en tot aquest procés, compartint la necessitat de posar sobre la taula tots els instruments possibles perquè això s'apliqui, i sabent que aquest serà un dels reptes importants, la dificultat per aplicar-ho, en fi, no entendria que aquestes forces polítiques vulguin treure aquesta força i aquest paper del Parlament. Seria, diguéssim, manllevar-li a les persones represaliades un instrument que el Parlament els hi pot posar al seu servei. Serien solucions partidistes que nosaltres no entendríem. Per tant, no tenim res assegurat, eh? És a dir, no tenim cap resposta definitiva de cap d'aquestes forces polítiques. N'estem parlant, però vaja, jo espero que això arribi a bon port. Jo, per una vegada, i sense que serveixi de president, estic molt d'acord amb el Carles. De president. Del Vallès. Per una raó. Això serà molt difícil. Tots els poders de l'Estat intentaran boicotejar l'aplicació de la llei d'amnistia, i aquí sí que la resistència és fonamental. Llavors, si tot això s'ha de resistir amb 5 taules de negociació diferents amb el PSOE, això serà un... perdoneu l'expressió, un pa com unes hòsties. És a dir, és absolutament ridícul que quan tu tens un sol interlocutor, per resoldre el conflicte polític amb Catalunya, que no és només l'amnistia, resulta que dius, no, ara tenim una reunió amb el govern, una reunió amb un partit, una reunió amb un altre partit, ara una reunió entre tots els partits. I això és estúpid, és que no té cap sentit. I quan tu tens un instrument o una institució legítima com és el Parlament de Catalunya, on estan representats la voluntat del poble de Catalunya. I llavors, si anem amb 5 taules, el que passarà és que tornarem a estar amb la frivolitat d'Esquerra i Junts, que crec que és el que més mal ha fet el moviment sobiranista a la política catalana i a la societat catalana, perquè tenim la sequera, no només tenim l'oferta, tenim la sequera, i tenim 50 problemes fonamentals que no se solucionen per aquesta baralleta absurda. Deixeu-me preguntar al senyor Riera que si la CUP hagués entrat al Congrés, hagués firmat aquests acords amb el PSOE i les condicions que han acceptat Esquerra i Junts? Ui, miri, precisament és el que li anava a dir tot seguit. Nosaltres el que hem de vetllar és, primer, perquè la llei d'amnistia s'apliqui i s'apliqui a tothom, íntegrament. És a dir, que no quedi ni una sola persona represaliada en funció del cicle polític anterior. Dos, el que hem de fer és que aquesta llei no sigui un punt final, no sigui una llei de punt final. En principi, tal com està plantejada ara mateix aquesta llei d'amnistia i tal com han arribat acords Junts, Esquerra i el PSOE per la investidura de Pedro Sánchez, podria ser perfectament una llei de punt final. I la voluntat del PSOE i de l'Estat és que això sigui així, és evident. Per tant, nosaltres també hem de vetllar per tal que això no sigui una llei de punt final i per tal que continuem avançant en el procés d'independència i, per tant, en l'exercici de l'autodeterminació i el referèndum. Quan Esquerra i Junts per Catalunya acorden en el PSOE, en aquest acord d'investidura, que acataran la Constitució, que renuncien a la unilateralitat i que qualsevol solució a aquest conflicte s'ha de moure en el marc de la Constitució i ha de ser pactat amb l'Estat, estan renunciant a l'única via que avui per avui sabem que faria possible l'exercici de l'autodeterminació i un referèndum, que és la via del conflicte, de la confrontació amb l'Estat, fins a arribar a un escenari internacional de resolució del conflicte que imposi un referèndum
democràtic d'autodeterminació. Anem cap a la redacció. En el context de l'Estat sabem que aquesta és l'única via, la ruptura democràtica amb l'Estat, per arribar a una solució democràtica. Per tant, nosaltres hem de vetllar perquè l'amnistia s'apliqui i per tal que no sigui una llei de punt final, sinó que el moviment independentista segueixi avançant en l'agenda de l'autodeterminació fins a assolir... No sé si m'ha acabat de contestar si haguéssim firmat l'acord o no, eh? Nosaltres ens vam presentar a la campanya electoral dient amnistia, autodeterminació i referèndum. L'única cosa que s'ha acordat, que no és menor, és important per les persones represaliades, és l'amnistia. No s'ha arribat a un acord per l'autodeterminació i pel referèndum. Al contrari, s'ha arribat a un acord per buscar una solució al conflicte que es mogui en el marc de la Constitució, i el PSOE ja ha dit que ni ni autodeterminació ni referèndum. Entenc que els hagués semblat insuficient, però avui 27 s'acabava el límit, demà s'haguessin convocat noves eleccions. Miri, nosaltres li dic el que és la realitat en aquests moments. Nosaltres, malauradament, no vam obtenir representació al Congrés. La nostra proposta era clara, era amnistia, autodeterminació i referèndum, però ara, en la realitat en la que estem i amb el nostre paper i rol polític, el que podem jugar en aquests moments, tenim aquesta doble missió, que l'amnistia s'apliqui, per això hem fet aquesta proposta al Parlament, per dotar-nos d'aquest instrument des del Parlament que ens permeti vetllar perquè això sigui així, i dos, la nostra feina és que això no sigui una llei de punt final, que per tant tornem a un nou escenari de mobilització, de conflicte amb l'Estat per tal de poder exercir l'autodeterminació, i això ha d'anar acompanyat de que el Parlament assoleixi sobirania per tal de defensar els drets socials de la gent d'aquest país. Traslladar la política de Madrid a la sobirania del Parlament, i per això també proposem instruments com el de l'Observatori. Deia que anem cap a la redacció, Albert Mercader, perquè avui hi havia dubtes sobre si la primera trobada negociadora entre Junts i el PSOE s'acabaria fent després de l'acord d'investidura aquesta setmana, tal com s'havia pactat. I sobre això n'han parlat tant la ministra portaveu com Laura Borràs. Què han dit? Doncs sí, la ministra portaveu, Pilar Alegria, ha evitat confirmar si la reunió serà abans que acabi la setmana. De fet, només ha dit que es farà segur. La presidenta de Junts també n'ha parlat, Laura Borràs, ha dit a la cadena SER que el pacte era fer una trobada mensual i que si això no es compleix hi haurà conseqüències. Si s'han de trencar els acords, no pateixi, que la gent ho veurà i se n'assabentarà. Entre altres coses, perquè vostè deia Pedro Sánchez ja és president, però Pedro Sánchez necessita portar qualsevol cosa amb la qual vulgui acabar fent efectiva la seva acció de govern al Congrés dels Diputats. I per qualsevol cosa necessitarà els vots de Junts per Catalunya. Per tant, com que ho sap i és perfectament conscient d'això, estic segura que farà tot el possible perquè no descarrilin aquests vots. No, només un apunt, perquè agafant-me la dada d'Alerta Solidària, estem parlant molt de l'amnistia des d'un punt de vista polític, institucional i tot això, però vull recordar que hi ha persones, a més persones que no tenen res a veure amb la vida política activa, que són gent que va sortir a exercir drets, gent que va sortir a protestar o el que sigui, i que realment hi ha una vessant humana que jo en aquest moment voldria recordar, ara que s'ha imputat de terrorisme a la gent de Judes, és una barbaritat. Com viuen, els problemes que tenen, si estàs imputat, les multes, pagar, advocats... Entres en una dimensió horrible per les famílies, sobretot gent molt jove que també implica les famílies. És a dir, recordem la importància d'això, de que no es pot deixar tirat a gent que va obeir les nostres consignes, per dir-ho d'alguna manera, i que ara necessiten que tot aquest embolcall legal, jurídic i no sé què, els doni una resposta real i personal. I a vegades crec que ens oblidem i pensem només en els càrrecs que estaran afectats, i aquí hi té a veure molt que una generació sencera cregui que la política és útil o que cregui que la política és de quatre. I això és porta oberta al populisme, també aquí a Catalunya. Aquesta llei d'amnistia té algunes llacunes, eh? Per això, per això. Està molt ben definida pels càrrecs institucionals... Però per la gent... I amb llacunes per la gent. Ara continuarem... Acusacions de terrorisme, tsunami, Judes... Per tant, haurem de vetllar i estar al costat... I el tema del Parlament... Permet, Oriol Marc, sé que us he deixat amb la paraula a la boca, però Pere Aragonès està realitzant la seva primera visita oficial a un país asiàtic, ha viatjat a Corea del Sud, ho hem explicat, acompanyat també per la consellera Serret per estrènyer llaços amb agents econòmics i polítics del país i també per inaugurar una nova delegació de la Generalitat a Seul. A aquesta hora, i abans que s'inauguri, podem saludar Meritxell Serret, consellera d'Acció Exterior i de la Unió Europea. Bon dia, consellera. Hola, hola. Molt bon dia, bona tarda des d'aquí, de Seul.
Explica'ns quina serà la principal funció d'aquesta oficina a la capital coreana i si el que podem dir és que és bàsicament la porta d'entrada a Àsia. Efectivament, avui fiquem aquesta primera pedra, aquesta delegació del govern, la primera delegació del govern al continent asiàtic. Tenim tradició d'oficines d'acció o de turisme, però sobretot amb aquesta delegació el que farem és reforçar encara més aquestes bones relacions institucionals que ja fa anys que s'estan treballant, que s'estan consolidant i que, per exemple, aquest matí hem pogut demostrar a través d'aquesta trobada amb el governador de Gyeonggi-do, una de les principals regions d'aquí de Corea, que aporta més del 20% del PIB a la República de Corea del Sud. Per tant, aquesta delegació el que ens ha de permetre és, insistim, no només reforçar totes aquestes relacions comercials, sinó ampliar-les, generar encara més confiança i, per tant, obrir tot un ventall d'oportunitats per les nostres economies i perquè tant servirà per centres de recerca, d'innovació, en tots aquests àmbits estratègics, siguin intel·ligència artificial, semiconductors o fins i tot en àmbits que hem estat parlant avui també, sigui de salut o fins i tot amb intercanvis de polítiques de benestar social i a favor del que diem, societats més obertes, més pròsperes i més equitatives. Fins a dia d'avui, una de les inversions més importants d'una empresa coreana a Catalunya està a Mont-roig del Camp. És el grup Iljin, una empresa de components i bateries de cotxes elèctrics. La previsió inicial és que la planta fos operativa el 2024. Deixa'm-li preguntar si serà així i quan està previst que entri en funcionament. Sí, de fet, en aquest viatge visitarem aquesta empresa, Lotte. Iljin va ser adquirida per Lotte fa uns mesos i el que anem és a reconfirmar aquesta bona sintonia de cara a aquesta inversió. Recordem, una de les més importants dels últims anys a Catalunya, que pot arribar a generar més de 500 llocs de treball en un àmbit estratègic com és el de la mobilitat elèctrica. Per tant, a través d'aquesta visita, d'aquest viatge, reforcem la bona via d'aquesta inversió i assegurar que el 2024 es posarà també aquesta primera pedra d'aquesta fàbrica, d'aquesta indústria a Mont-roig del Camp. I després d'aquesta visita a Seul, el president Pere Aragonès torna a Catalunya, però vostè viatjarà cap al Japó. Quin és l'objectiu de la visita de Tòquio? Perdó, m'ha fallat la connexió i no he pogut sentir la pregunta. Li preguntava que després viatjarà vostè cap a Tòquio, que quin és l'objectiu d'aquesta visita? No m'arriba. No l'arriba. Doncs farem una cosa, company, si us sembla. Deixem marxar la consellera, a no ser que em digui que ja em sent, perquè ara a 9:45 ha d'anar a inaugurar justament aquesta nova delegació. Tornem a taula. Oriol, Marc, Jordi Barbet, us havia deixat amb la paraula a la boca. Sí, només... Digues. Sí, però venies parlant... Estàvem parlant de... Millor ell que si agafa el Barbet. Doncs va, comencem amb l'Oriol. Estàvem parlant de l'amnistia i de fins a quin punt hi ha hagut renúncies per part de Junts i d'Esquerra a l'hora d'arribar a aquest acord. És veritat que tant Junts com Esquerra defensaven referèndum i amnistia. El referèndum, en teoria, es podrà plantejar en el marc d'aquestes múltiples taules de diàleg que hi ha, però el PSOE ja ha dit que no hi serà, i l'amnistia, el seu compliment, s'haurà de vetllar molt perquè, bàsicament, no depèn ni del Congrés dels Diputats, ni del Parlament, ni de la gent represaliada, depèn d'un estament judicial que de l'amnistia no vol sentir ni a parlar i que, si l'aplica, ho farà amb els llavis molt apretats. El que passa, en tot cas, és que tant Junts com Esquerra estan encadenats al PSOE, almenys fins que s'aprovi aquesta llei d'amnistia. La clàusula última de l'acord entre Junts i el PSOE diu que Junts es compromet a garantir l'estabilitat sempre i quan es compleixin els compromisos. El primer compromís és l'amnistia. Sabem que la tramitació del Congrés pot ser més llarga del que és habitual. Sabem que el PP hi haurà múltiples maniobres perquè en el Senat es torpedini aquesta tramitació, que per tant el calendari s'anirà allargant. Ens podem trobar perfectament que la primavera de l'any que ve d'això encara se'n parli, després incidents d'inconstitucionalitat per part del Tribunal Suprem, vull dir que tot això serà molt llarg. I en aquest interinatge, mentre no estigui vigent del tot i s'apliqui la llei d'amnistia, Esquerra i Junts no tenen marge per dir-li que no a Pedro Sánchez de moltes coses. Per tant, amenaces com la de Laura Borràs de si cal es notarà que el PSOE no està complint, la pregunta és, com deies, Antonio, en què?
Què me vas a fer? Pots fer perdre alguna votació, segur. Vale. Però és que Pedro Sánchez ja és president del govern espanyol i ha nomenat ministres, i per tant, si ell vol, pot arribar als 4 anys de mandat de la manera... pot arribar-hi de manera plàcida, és a dir, amb el vistiplau d'Esquerra i de Junts durant 4 anys, o pot arribar-hi per la via dels fets. Aviam, necessitarà pressupostos. Si em permeten, això condiciona la política catalana, també. Perquè el principal aliat del PSC al Parlament de Catalunya a nivell parlamentari és Junts per Catalunya. Sí, sí, sí. Aplicant les polítiques conservadores de la sociovergència de tota la vida i l'agenda que aplaudeix la patronal. Allò que va anar també durant 23 anys. I Esquerra Republicana està totalment atrapada amb el PSC. I ho veiem a Barcelona. Governant la Generalitat amb el programa del PSC. I, per tant, nosaltres el que estem plantejant és que cal un canvi de rumb, cal un gir. És a dir, cal que la política catalana torni al nostre país, torni a la nostra societat, a les nostres institucions, i, per tant, cal que Esquerra Republicana es deslliuri del PSC per poder tornar a una agenda política veritablement independentista i d'esquerres. Diguéssim que donareu la mà a Esquerra Republicana, per exemple, en els pressupostos? Miri, sap què passa? Que Esquerra Republicana ens dona la mà mentre l'altra la té ben agafada i encadenada al PSC. El primer que ha de passar és que Esquerra Republicana faci un gir d'orientació política per passar d'aplicar el programa del PSC i de la patronal per aplicar polítiques independentistes i d'esquerres. Aquí és on estem nosaltres. Però la voluntat per part de la CUP hi és, de negociar aquests pressupostos amb Esquerra? Miri, de moment no estem en una fase de negociació, el que estem és en una fase de primers contactes, hem tingut un primer contacte, informatiu, en què el govern ens ha plantejat les seves intencions, els seus objectius de manera molt general, i nosaltres sí que els hi hem explicitat els nostres plantejaments i els nostres objectius. I perquè nosaltres puguem arribar a entrar en una fase de negociació de pressupost en la qual encara no estem en aquests moments ni molt menys, és a dir, entre aquesta fase informativa, diguéssim, no? I una fase de negociació, el que ha d'haver-hi és un gir, un canvi per part d'Esquerra Republicana i del govern. Ha de renunciar al que és la seva agenda política pactada amb el PSC, aquell acord previ als pressupostos i les prioritats pressupostàries pactades amb el PSC, per anar a una agenda que realment estigui al servei de les necessitats i dels objectius del país. És a dir, el que no es pot fer és defensar un programa teòricament independentista i d'esquerres i trinxar el país amb macroprojectes i infraestructures, com el Quart Cinturó, el Hard Rock Café, l'ampliació de l'aeroport, etc., que atenten directament contra el canvi climàtic, que augmenten il·limitadament el consum d'aigua, etc., etc., i que, per tant, ens allunyen del que són els objectius del sentit comú del país. El que no es pot fer és pretendre polítiques d'habitatge al servei del que en aquests moments és una prioritat i una necessitat emergent de la gent, i mantenir-se en unes polítiques que estan, sobretot, a favor del sector immobiliari, que mantenen desnonaments, etcètera, etcètera. Per tant, cal un gir. El senyor Riera... Si no, és que se'ns allargarà tot plegat, i vull parlar també sobre el procés que està patint la CUP aquest de reflexió, perquè ens situï. No, el patim. El viviu. Jo li volia preguntar al senyor Riera. Escolti'm, tenim un govern que té 33 diputats, de 135, que té menys vots que el principal partit de l'oposició. Estem en una situació política transcendental des del punt de vista que s'han de resoldre moltes qüestions a partir, diguem, de la nova legislatura espanyola, és veritat. Lo lògic és que en aquesta circumstància Catalunya no tingués un govern fort, renovat per la voluntat democràtica dels catalans? És a dir, vostè no creu que ara seria el moment de convocar eleccions per poder tenir un govern que tingui el suport popular necessari com per tenir una interlocució forta amb el govern de l'Estat? El que passa és que això no és el cas. I el senyor Pere Aragonès ja ha dit que acabarà la legislatura. No, no, però jo vull dir la seva opinió. No estem davant d'aquest escenari. Jo li pregunto la seva opinió. El que és un fet és que la legislatura està en un punt mort, això és veritat, no?, amb un Parlament cada vegada amb menys sobirania i amb menys competències reals, una política que es fa sobretot a Madrid, i unes polítiques del govern de la Generalitat que res tenen a veure amb els seus compromisos d'investidura i que s'han posat en mans, com li deia, del PSC,
i de la patronal. I cal un gir. El senyor Aragonès, ara, amb els pressupostos, probablement tindrà la darrera oportunitat, si vol, fer aquest gir. I les prioritats per fer aquest gir, no és que ho plantegi la CUP, és que és el sentit comú majoritari en aquest país, i és el que diuen també les enquestes. Acabar amb els desnonaments, garantir habitatge social i habitatge públic per la majoria de la gent d'aquest país, garantir una sanitat eficaç i eficient, que vol dir una sanitat 100% pública, vol dir defensar el territori contra el canvi climàtic i, per tant, acabar amb aquestes infraestructures i macroprojectes que el trinxen. Redistribució de la riquesa, renda bàsica universal i control de preus. Entre altres coses, això són qüestions bàsiques que no és que ho diu la CUP, és que ho diuen les enquestes i el sentit comú majoritari. Per tant, cal aquest gir. A partir d'aquest gir podem parlar d'altres coses. Un gir que també, no sé si és el que s'està replantejant la CUP en aquest procés Garbí. No? Expliqui'ns què és això del procés Garbí. És una reorientació de l'estratègia? Va més enllà? Es vol refundar la CUP, un nou partit? Miri, això és un debat polític, un debat estratègic, en el que volem, ens agradaria que participi no només la militància de la CUP, per suposat, sinó més enllà de la militància de la CUP, persones simpatitzants, persones d'altres sectors polítics, de moviments socials, etc etc. És a dir, ampliar, obrir, obrir l'espai per tal de que hi hagi aportacions que enriqueixin aquest debat polític, per tal de reorientar tot allò que calgui reorientar per avançar més i millor en els nostres objectius polítics i amb més suport. Per què aquest debat? Miri, és evident que estem en un canvi de cicle, no? Hi ha molts factors, avui hem comentat, no? Que determinen que estem en un canvi de cicle. Nosaltres vam definir la nostra estratègia, el nostre programa, la nostra organització, pel cicle que començava el 15M, diguéssim, i continuava amb l'1 d'octubre, un cicle de forta mobilització, de conflicte amb el capital, amb l'Estat, etc etc. Hi ha un canvi de cicle, no perquè nosaltres ho haguem volgut, no? Nosaltres haguéssim volgut continuar en aquesta línia de lluita, de confrontació, de mobilització, però els grans partits han renunciat i han claudicat en aquest sentit i han contribuït a aquest canvi de cicle. D'altra banda, també és veritat, els nostres darrers resultats electorals no han estat tot el bons que voldríem. També hi ha un canvi de conjuntura i de cicle a nivell mundial, el que està passant a Palestina, la guerra a Ucraïna, l'ascens del feixisme, etc etc. També portem molts anys a les institucions, a gairebé totes, i també hem de fer un balanç. Per tant, hem de fer un balanç per tal que els nostres objectius, que no varien, puguin trobar una manera més potent, més forta, de fer-se possibles, d'avançar més i millor en els nostres objectius, amb més suport popular, amb més suport electoral i amb més mobilització social, que és la clau perquè les institucions siguin útils per avançar en els nostres objectius, que són de canvi profund. Carla Riera, gràcies per venir aquí al plató dels matins i acompanyar-nos una bona estona aquí a la taula. Bon dia.